pot parecer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. La Audiencia Provincial declara innocent a la família acusada d'homòfoba de Gandia. Protestes dels veïns de Beniopa i Benipescar per la desaparició dels consultoris. Ens fem ressò d'una recent sentència de l'Audiència Provincial de València referida a un mediàtic cas d'un pare, dos germans i un cunyat que estaven acusats d'un presumpte delicte d'odi a un altre dels fills per una suposada vexació i insults per la seva orientació sexual. Doncs bé, segons l'extracte de la sentència facilitada per l'advocat de la família, Antonio Millet, de Millet Abogados, després de la valoració de les proves, s'ha considerat innocents a aquestes quatre persones. L'acusació de tracte vexatori i humiliant contra aquest home per la seva condició sexual es desestima total i absolutament per haver-les considerat faltes de prova i acreditació, segons les proves documentals i de testimonis practicades. En la deliberació del tribunal s'han tingut en compte els informes psiquiàtrics, mèdics, pericials i declaracions d'un total de 10 persones al llarg de 5 hores de celebració de judici. Això sí, s'imposa una mínima condemna per un delicte de lesions a un dels 4 acusats. No obstant això, es consideren aquestes lesions com a lleus, sense que existeixi cap element relatiu a l'homofòbia o a l'odi. L'Ajuntament de Gandia i associacions de veïns de Beniopa i Benipescar han presentat al·legacions al tancament dels consultoris auxiliars mèdics. Bé, és cert que és una decisió que fa mesos que es preveia, ja que venia aparellada a l'abertura del Centre Sanitari Integral de Roís de Corella i que tots els partits polítics de la ciutat han mostrat la seva disconformitat. També les associacions de veïns de Beniopa i Benipescar han presentat al·legacions a este tancament, a la qual afegiran les signatures del veïnat que han estat replegant este cap de setmana. Encara que aquests veïns puguen ara anar al centre de Roís de Corella, afecta molt a la població d'estes barriades, molt envellida. A més, cal recordar que en 1965 tant Beniopa com Benipescar van deixar de ser poble perquè es poguera construir l'hospital comarcal amb una condició que es mantinguera este servei mèdic. Oliva tornarà a rebre milers de persones des del 18 al 21 de juliol amb la celebració d'una de les festes més esperades, la de moros i cristians. Per una banda, la capitania cristiana l'ostenta enguany la fila contrabandistes amb Adrián Fernández com a capità i Alejandro Montilla com a ambaixador. I la fila morisco ostenta la capitania mora amb Juanjo Bertomeu com a capità i l'ambaixador és Vicent Merimeli. Van a viure moments especials, sobretot les dues entrades, però no podem oblidar un moment que, junt a Vila Joiosa, tenen l'exclusivitat en les festes de moros i cristians. Parlem del desembarcament i enguany Oliva donarà un pas més per a guanyar en espectacularitat. Ja tenim un grup de teatre d'Oliva que està ajudant els càrrecs a teatralitzar el moment de batalla. Ja estem com més formalitzant i agarrant-ho en sèrio des de fa ja uns quants anys. Ja que és un acte únic, bé, hem intentat també doncs, les barques millorar-les, les tendes del campament cristià també intentar invertir un poc, però bé, tampoc anem a esperar que vagi tot bé. L'acte en si ja estava molt bé, però anem a intentar que siga excel·lent. El 22 de juny els carretons tornen a Oliva en la 15a edició de la Baixada del Raval. És una tradició, és una activitat lúdica que agrada molt a xiquets i a majors i en la que volem convidar a que participi tota la població. Associacions de veïns, de comerciants i alguns establiments del nucli històric han col·laborat amb l'Ajuntament per organitzar esta 15a edició. Es repartiran 7 premis, però en este concurs la creativitat i l'originalitat del carretó és el més important. No és una baixada competitiva, val? És una baixada per a disfrutar, que pares i mares, xiquets, els avis doncs, poden vindre a veure-la sense cap problema, val? Perquè aquesta baixada doncs, consta de la seva elaboració del carretó, la posada en marxa, més que res es passa una revisió tècnica també per part d'un membre de l'Ajuntament d'Oliva i al fi i tot anem a gaudir d'un magnífic dia en un esmorzar popular que oferim gratuït per a tota la gent que vingui a participar. Inclús familiars també poden assentar-se.
Per poder participar, els vehicles han de ser de construcció pròpia, sense motor, de tres o més rodes, amb frens, direcció i almenys una persona ha de cabre en ell. Casc i guants col·locats, vora les 11 del matí s'iniciarà el recorregut dels carretons pel casc antic del municipi. És un dia en família, és un dia de conèixer el nostre Raval, que és molt bonic, donar-li vida i sobretot perquè és una activitat que la gent pot participar i la imaginació és sempre molt bonica posar-la de manifest i sempre, tots els anys, pues, algun carretó ens sorprèn. Frutas Amador patrocina els esports. Quim López s'ha proclamat campió del món en llançament de pes F12 en la segona jornada del Campionat del Món d'Atletisme Paralímpic que es disputa a Kobe, al Japó, entre el 17 i el 24 de maig. L'atleta resident a Gandia, natural de Silla i membre de l'Acadèmia de Llançadors del Club de Córrer el Garbí, a la capital de la Safor, es va fer amb la primera posició en el segon llançament en la categoria F12 amb una marca de 15,22 metres en el seu segon intent i que cap dels seus rivals va aconseguir superar. En segona posició quedava el letó Emils Gilna, que es va quedar a 22 centímetres de l'espanyol, i la tercera posició la va aconseguir l'iranià Saman Pakbaz amb un llançament un poc més llarg dels 14 metres i mig. Aquesta medalla otorga plaça a Espanya per als propers Jocs Paralímpics de París 2024, uns jocs on esperem estiga el campió del món Quim López. Per la seva banda, Héctor Cabrera, que també està a Kobe i disputa la seva prova el proper dijous a les 10 del matí, hora espanyola, en llançament de javelina. I també, per una banda, amb la búsqueda del metal i per una altra, amb la d'una plaça per als Jocs Paralímpics. Frutas Amador ha patrocinat els esports. You.